Molt bona nit. Fins al 14 d'octubre, els majors de 16 anys empadronats a Ontinyent poden votar per les seues propostes favorites que han arribat a la final d'Ontinyent Participa. I per conèixer-les millor, els mateixos proposants les han exposat públicament. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. Les persones proposants exposen públicament els projectes finalistes a Ontinyent Participa, que té oberta la votació fins al 14 d'octubre. Les nostres comarques registren 65 casos actius, 4 menys, i la incidència es situa en risc baix a tot el Departament de Salut Xàtiva-Ontinyent. L'AUTE Ramon Esteve i Carlos Campos guanya el concurs de disseny del futur Centre Raimon d'Activitats Culturals de Xàtiva. La Llosa de Ranes lliura els premis del concurs de dibuix infantil de les festes patronals que es van ajornar aquest octubre. Finalitzen la Fira i Festes de Gandia amb gran assistència del públic en tots els actes on el comportament ha estat a l'altura de la situació. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, Ontinyent Participa té obert el termini de votació fins al 14 d'octubre. Es pot triar un màxim de 5 de les 10 propostes que han arribat a la final i que ja s'han exposat públicament. Han de veure amb la sanitat, el medi ambient o la millora dels espais públics. Ontinyent Participa, el procés posat en marxa pel govern d'Ontinyent perquè el veïnat trie les actuacions municipals a executar, té obert el termini de votació de les 10 propostes finalistes fins el proper 14 d'octubre. I perquè la ciutadania conega el detall cadascun dels projectes, les persones proposants han tingut l'ocasió d'exposar-les públicament en aquest acte celebrat a l'aula 101 de la UNED del barri de Sant Rafel. Tenim així a les persones proposants que en la seva participació han fet que aquestes propostes arriben a la fase final, que siguin propostes finalistes, i crec que és molt important animar, continuar animant a la nostra població a que participe, a que vote. Aquestes propostes, triades pels Consells Sectorials Municipals d'entre les 46 que havien superat les fases anteriors, inicialment eren 192 són. La plantació d'arbrat, plantes i vegetació diversa als centres educatius de la ciutat, ampli creació dels horts socials, realització d'una campanya de foment de l'energia solar mitjançant l'Oficina Verda, realització d'una campanya d'animació i promoció de la vila, dotació de gronxadors i instal·lació d'una casa de fusta per a l'alumnat amb TEA, redacció del projecte de la Casa de Fuset, denominació de carrers amb noms de dones, neteja de pins en zones massificades com la zona de Sant Esteve, instal·lació de panells d'informació i millora del recorregut del barranc dels Tarongers i il·luminació al pump track de Benarrai. Propostes, com veiem, que mostren la inquietud de la ciutadania per qüestions com la salut, el medi ambient o la millora dels espais públics. Hem començat, hem encetat ja el que és la fase decisiva de l'Ontinyent Participa 2021-2022. Des de l'1 d'octubre fins al 14 d'octubre, la ciutadania pot votar de les 10 propostes que han quedat finalistes, les 5 que al final seran les guanyadores. Vull recordar que tota la població majors de 16 anys empadronada ací al municipi d'Ontinyent té la possibilitat de votar aquestes propostes que al final seran propostes que es convertiran en una realitat, que es convertiran en uns projectes i que, en definitiva, transformaran la nostra ciutat com està fent-se des de l'any 2014, quan vam encetar l'Ontinyent Participa. Simplement agrair a tota la gent que sobretot participe, que vote aquestes propostes finalistes que han quedat, i simplement és per millorar el poble. Entonces, el que agraïm és a la gent que participe en que el seu poble decidisca el que volen que tindre. Des d'ací també animem a totes les persones empadronades a Ontinyent major de 16 anys a que exerceixen el seu dret al vot al web www.ontinyentparticipa.es. Tenen de temps fins al 14 d'octubre.
L'última actualització no trenca la dinàmica a la baixa i el nostre Departament de Salut Xàtiva-Ontinyent es troba en risc baix, quasi entrant a la fase de nova normalitat. A hores d'ara es comptabilitzen 65 casos actius, 4 menys que el passat divendres. L'última actualització de Conselleria confirma que els contagis continuen a la baixa a les nostres comarques de la Costera, la Canal de Navarrés i la Vall d'Albaida, que compten amb 65 casos actius, 4 menys que el divendres. A tot el Departament Sanitari, la incidència baixa en 10 punts i es situa en 28,85. La Costera és la comarca amb més infectats, 28, un més que el divendres. Canal suma 2 positius més i té 6. La Llosa de Ranes té altre més, quedant-se en 2, mentre que en Xàtiva es registren 2 menys, comptabilitzant un total d'11. També baixen en un cas el Genovès amb 3 actius i Vallada amb 2. Barxeta, Llanera de Ranes i Rocla mantenen el positiu que tenien i el virus reapareix en l'Alcúdia de Crespins amb 2 infectats. La Vall d'Albaida redueix en 9 els casos actius i es situa ara en 26. Un descens afavorit pels 5 veïns d'Albaida que han sigut donats d'alta i que deixa la localitat lliure de virus. Sense Covid també es queden la Pobla del Duc i l'Olleria. Els casos descendeixen en Aielo de Malferit, un menys, i es queda amb 2. Llugent amb un menys, quedant-se amb 1, i en Castelló de Rugat, que també baixa en 1, i són ara 10 els positius, que eleven la incidència per damunt dels 439 casos. Risc extrem. Ontinyent manté els 11 que tenia i Agullent 1. El virus reapareix en Bocairent amb un positiu. La Canal de Navarrés trenca aquesta tendència ja que comptabilitza 4 positius més, 10 en total. La seva capital suma altre infectat, tenint 5 en total. Navarrés té 2 més, 3 en total. Aquesta localitat suma un decés, el que eleva 10 els morts des de l'inici de la pandèmia. Quesa manté el positiu que tenia, un sol cas, però amb una incidència que es dispara als 150,83 casos per cada 100.000 habitants. En Xella torna a haver un infectat. Una UTE formada per estudis d'arquitectura valenciana s'emporta els 484.000 euros de premi al guanyar el concurs de disseny del futur Centre Raimon d'Activitats Culturals de Xàtiva. El nom del projecte, Paraula i Cant. Paraula i Cant, de la UTE formada pels estudis valencians d'arquitectura Ramon Esteve i Carlos Campos, ha resultat el projecte guanyador per al disseny del futur Centre Raimon d'Activitats Culturals, que s'ubicarà al Reial Monestir de Santa Clara de Xàtiva. El jurat es va reunir el passat dijous per tal de dirimir el resultat final d'aquest concurs, que suposarà per al vencedor la redacció dels projectes bàsics i d'execució, així com la direcció de les obres, amb un premi valorat en 484.000 euros. El segon lloc ha sigut per al projecte Lo Jo Com a Pensar Repose, de UTE, Lluc i Jurado, que ha aconseguit un premi de 6.000 euros, mentre que el tercer classificat ha estat l'UTE Saurina amb el projecte Cançó de Cançons, amb un premi valorat en 4.000 euros. El jurat ha volgut destacar l'alta qualitat tècnica de tots els treballs presentats. L'estudi d'arquitectura Ramon Esteve va ser fundat l'any 1991 i compta actualment amb més d'una vintena de professionals. Entre els projectes que han desenvolupat trobem la rehabilitació, reforma i ampliació del conjunt Bombes Gens de València com a centre d'art i centre de dia, el projecte del nou Hospital Universitari de la Fe o l'ampliació de l'Hospital General de Viladescans. Actualment es troba en procés de rehabilitació del conjunt industrial de les Cigarreres en Alacant, l'IES l'estació d'Ontinyent o el conjunt industrial Rodes Alcoi. Per la seva part, l'estudi Carlos Campos González compta també amb una dilatada experiència des de la dècada dels 80 i ha treballat en projectes de rehabilitació i restauració d'espais, com ara l'Església de Sant Nicolau de València, el Palau Ducal de Gandia o el Castell d'Ondà.
El concurs de dibuix infantil ha estat un dels primers actes celebrats a les festes patronals de la Llosa de Ranes que es van decidir ajornar-les aquest mes d'octubre. Avui assistim al lliurament de premis i repassem tota la programació que falta i que es concentra els caps de setmana. Va ser una decisió molt encertada la presa per l'Ajuntament de la Llosa de Ranes d'aplaçar les seues festes patronals al mes d'octubre. L'eliminació de la majoria de restriccions ha permès programar tot tipus d'actes que això sí es concentren als caps de setmana. Aquest passat del divendres 1 d'octubre al diumenge 3 s'ha celebrat el pregó, la carrera comarcal, mostra de teatre i l'ofrena als dos patrons. Però avui l'atenció l'acapara el concurs de dibuix infantil que aquest dimarts lliurava els seus premis. Un concurs on els més menuts comptarem amb l'ajuda dels pintors locals. És de xiquets des que sàpiguen agarrar un coloret en la mà fins a 12 o 13 anys. Venen els pintors locals d'ací del poble i quasi sempre pues, és en referència a lo que és el carrer i el mobiliari que n'hi ha, l'ornamenta que n'hi ha pues, a la porta de l'Ajuntament, la iglesia, lo que és el casc cèntric i antic del poble. Són prou espavilats, és dir, simplement en dir-los, pues, mira, si se senteu així, pugueu veure això, pugueu veure la façana de l'església o de l'Ajuntament i aneu fent-ho, aneu a la plaça, feu els arbres, els banquers, la font, i simplement en això demanen poca ajuda, venen també els pares, els acompanyen o algun germà major, i bé, tenen prou iniciativa, sí, sí. Molts participants i també molts guanyadors, ja que s'atorgaren tres premis en cadascuna de les tres categories. De 0 a 6 anys han guanyat el tercer premi Nayara, el segon Chloe i el primer Roimi, un xiquet. Després de 7 a 9 anys, el tercer premi Valeria, el segon Júlia i el primer Iris. I de més de 10 anys ha sigut Emma, el tercer, el segon Carmen i el primer Lucas. Aquesta ha estat una cita festiva on també es fomenta la cultura. Per ser un poble xicotet pues no deixa de tindre gent aficionada a la pintura. Tinguem prou pintors locals, els quals fan una exposició des de ja fa molts anys en el museu. Primer era així en l'Ajuntament, ara es fan el museu, però sempre fan també un dia que es agarren a l'aire lliure els xiquets i és pues, dibuix lliure de lo que vos he explicat. Aquest divendres 8 d'octubre s'enceta un nou cap de setmana ple d'actes i ho fa amb un dels més esperats, la presentació dels festers i festeres del 2021 a l'Avinguda Jaume I. Este cap de setmana, divendres, es farà la presentació dels festers i diumenge es farà la missa a la Mare de Déu i per la vesprà la processó. El dia 11 es fa el dia de la gent major, dia dels jubilats, es fa una missa en el seu honor i una picaeta o un vi d'honor. I aprofitem també entremig queden els premis 9 d'octubre que se lliuren, és una festa institucional, però bueno, la hem enclavat dins de les festes patronals també, i els festers pues, participaran en ella. Per a l'últim cap de setmana està prevista la inauguració de la 18a exposició de pintors locals. Concert de festes, tot per al dia 16, deixant el diumenge 17, per homenatjar i honrar al patró, el Santíssim Crist del Miracle, amb cant d'albaes, misses i processó. Gandia ha viscut una fira i festes amb una normalitat relativa. Ha destacat la qualitat de la programació que ha arrossegat a molt de públic. Enguany també ha sigut especial pel 150 aniversari del Tio de la Porra i per l'inici de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. El poder que m'atorga la tradició, prenc la porra i declare que amb totes les bandes recorreré carrers i places imposant la meva llei, que no és altra que obligar a tothom a gaudir de les seues festes. Comença la fira i festes. Així s'encetava la Fira i Festes de Gandia, que ja ha conclòs després de 4 dies enèrgics que han suposat un valor d'oxigen de recuperació emocional, tradició i esperança per als gandians. En un context complicat de pandèmia que esglaó a esglaó i sense perdre la perspectiva responsable, s'encamina a una nova normalitat.
També han sigut unes celebracions especials pel 150 aniversari del Tio de la Porra i per l'inici de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja, amb motiu del 350 aniversari de la seva canonització. Fou el divendres 1 d'octubre quan al Parc País Valencià tenia lloc l'acte inaugural amb un espectacle de focs d'artifici, altre de dansa aèria, eufòria i la banda especial del Tio de la Porra. Aquest personatge està declarat bé immaterial de rellevància local i pels seus 150 anys de vida s'ha muntat aquesta exposició sobre la seva història i evolució de la banda, que es pot visitar a la Casa de la Marquesa fins al 12 d'octubre. La programació de la fira s'ha caracteritzat per una gran qualitat i gran assistència de públic, on el comportament col·lectiu ha estat a l'altura de la situació, amb el compliment de les mesures anti-Covid i l'absència d'incidents significants. Els concerts més multitudinaris han tingut lloc al Parc Ausias Marc, amb un cartell de luxe, Tito Pontet, Ciudad Jara, La Fúmiga, Valira, Tardor i Samantha. També han hagut concerts en acústic al Palau de la Marquesa, d'Andreu Valor, Reina Roja, La Chama, homenatge a Maria Dolores Pradera i Festival Yeye. El teatre també ha tingut cabuda amb les representacions de La Venganza de Don Mendo, Maestre Simo, Aureo i Pegados. I com a anècdota, Diana Morant va visitar la Fira i Festes de Gandia per primera vegada com ministra. L'exalcaldessa va estar en l'acte inaugural i el diumenge en l'acte cívic al Palau Ducal. En definitiva, aquesta ha estat una fira de trànsit cap a la nova normalitat. Demà serà un dia majoritàriament assolellat i de temperatures semblants. Xàtiva arribarà als 27 graus, Ontinyent als 25 i Enguera als 24. Les mínimes es queden entre els 14 i 15 graus. Sol també a la Safor i núvols i clars a la Marina Alta. Pel que fa a les seues capitals, Gandia registrarà 24 de màxima i 16 de mínima i Dénia 26 i 17. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, tonalitats roges ja taronjades han vist aquest matí a l'eixida del sol des de la platja de Daimús, obra de Patricio Sanz. Els núvols també han decorat el capvespre a Fontanars, com comprovem amb Josep Gandia. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.